Nadals s'assemblaven tant durant aquells anys que ara són passat, en aquell racó d'un poble de la costa, els sorolls del qual ja s'han esvanit per sempre, llevat de la llunyana xerradissa de veus que a vegades encara sento durant uns segons abans de dormir-me. S'assemblaven tant aquells Nadals que mai no puc recordar si va nevar 6 dies i 6 nits seguits quan jo tenia 12 anys o si nevà durant 12 dies i 12 nits quan jo en tenia 6.